Bé, ha sigut molt intens, eh? Vaig aterrar a l'Ajuntament el 19 de gener al ple de nomenament i fins ara ha sigut un treball continu. No he parat de rebre informació a través dels meus tècnics. La veritat és que estic encantada, els vull agrair moltíssim lo fàcil que m'ho han fet. Hi ha un equip molt consolidat i públicament vull agrair al Joan, a la Carme, a la Natàlia, a la Ruth, a totes les noies que estan al servei de turisme i comerç, que m'ho han fet molt fàcil, m'estan passant moltíssima informació i bé, treballant molt per posar-me al dia, no? Clar, estar dintre i viure a fons l'Ajuntament és difícil perquè el funcionament d'una entitat pública no té res a veure amb una entitat privada. Sí, sobretot tranquil·la, que és normal els primers mesos. Diu, fins que no hagis fet la roda d'un any no sabràs ben bé com funciona un ajuntament. Tu tranquil·la, pas ferm i sobretot anar empapant-me de tothom, no? Anar escoltant tothom i després seure i dir, bueno, ara decideixo jo amb això d'aquí, això d'allà i fer doncs, amb el meu tarannà el que jo cregui que serà el millor per les meves regidories. Doncs venim de 2 anys que turisme s'ha pogut fer molt poqueta cosa. Afortunadament es va poder fer un cabatast amb un altre concepte, no? Més dispers, més professional, no? Amb diferents bodegues. I amb això hem vist doncs, que hi ha gent que ens comenta que els agrada aquest sistema, no? De fer el cabàs així perquè és més professional, perquè és més no és tan popular, però sí que és més professional i poden parlar més de tu a tu, explicar el seu producte, no? I que els agrada aquesta manera, no? Hem de buscar, no sé si una forma híbrida o algo que estiguem tots d'acord, i amb això estem parlant amb tots els interessats, no? De fet, ja hem començat a fer reunions amb els cambistes. De fet, he estat mirant els números perquè de cara al comerç l'any passat es va treballar conjuntament amb el mercat i el comerç de Sant Sadurní, a través de Som Sant Sadurní. I aquest any ja hem començat a parlar amb els interlocutors i volem tornar a repetir-ho, però ens agradaria afegir-hi també la restauració de Sant Sadurní. I ara començarem a parlar de fer alguna cosa de cara a la primavera entre la restauració, el comerç i el mercat i que sigui no només una acció de la primavera, sinó que puguem fer una altra a l'estiu i de cara a la campanya de Nadal, perquè les xifres ens corroboren que quan es fan aquestes promocions doncs, hi ha un augment de les ventes i de moviment a Sant Sadurní.